Shalom, em dirigeixo a fer la mitzvah de Kibbut Ab Baem, la mitzvah d'honrar pare i mare. És una visita que faig regularment, que faig setmanalment, i és una mitzvah molt important de la Torà, i de fet els savis diuen, o hi ha savis que diuen, que és una mitzvah que recull els 10 manaments. L'explicació que donen és que quan tu honres el pare i mare, quan ho fas bé, és senyal de que estàs agraït dels pares que tens. I de fet el 10è manament és el manament de no covejar, no covejar res. No sé si ho recordeu, el 10è manament dels 10 manaments de la Torà és el de no covejar ni la dona de l'altre, ni l'ase de l'altre, ni res que sigui d'una altra persona. No covejar vol dir no desitjar no una cosa igual que la que té aquesta persona, sinó justament la cosa que té aquesta persona. De manera que quina és la cosa més íntima que una persona té? Evidentment, des del naixement, la cosa més íntima que una persona té són els pares. I, per tant, no covejar inclou estar d'acord amb els pares que t'han tocat, estar content amb els pares que t'han tocat, estar agraït amb ells. I la manera de mostrar gratitud amb ells, amb el pare i amb la mare, evidentment, és honrar-los. També hi ha un altre comentari molt interessant, que hi ha un apartat de la Torà que diu que s'ha de témer a la mare i estimar el pare. Aleshores podeu pensar, home, però per què aquest ordre, no? Per què estimar el pare i témer la mare? Aleshores l'explicació que fan els savis és perquè és més fàcil estimar la mare i témer el pare. Aleshores la Torà reforça precisament la direcció contrària perquè nosaltres ens apliquem a fer el precepte bé, de manera que el resultat final sigui que estimem i temem tant el pare com a la mare. Shalom.